de seguida, no vaig avorrir massa. Bé, per a molts de vosaltres serà l'acte de comiat. Sempre alguns se n'anireu a fer un cicle, altres se n'anireu a fer batxillerat en altre lloc o acabareu. Igual hi ha gent que ha decidit que no continua estudiant, però almenys sí que té el graduat de secundària, que és essencial per a poder treballar en aquest moment. Jo penso que sou una mostra de la diversitat que n'hi ha en aquest moment en els estudiants, en el nostre entorn. N'hi ha estudiants que són brillants i que de sempre han anat acadèmicament molt bé. N'hi ha altres estudiants que no han anat tan bé acadèmicament, encara que han anat traient-lo dignament. N'hi ha altres que han tingut alguns problemes, sempre acadèmics. Jo sé que els pares sabeu que tots els vostres fills que estan així tenen un potencial molt gran i el potencial no se medeix únicament pels resultats acadèmics. Un poquet és el que intentem. Intentem no renunciar a ningú alumne, donar-li totes les oportunitats que puguen ser, demanar tots els recursos que tinguem per no perdre cap alumne i d'aquesta manera que tots arriben almenys al mínim que se li demana a un ciutadà que vulgui treballar en el present, que és el graduat escolar. Després, ja cadascú farà el que li parega. El més aconsellable és continuar formant-se, perquè la societat actual és molt exigent. Aleshores, jo no me conformaria en el graduat. Caldria buscar altres coses, no? Si un cicle, si un batxiller, si volem anar a la universitat o si volem fer un cicle superior, però continuar formant-se, perquè n'hi ha moltíssima gent que té el graduat, però n'hi ha menys gent que té altres estudis i n'hi ha menys gent que és especialitzada en una especialitat formativa, professional. Per tant, jo us animo a que continueu, siga així, siga en un altre lloc. Ha costat molt, de triar. Hi ha molts pares així que coneixen i jo no he sigut tutor vostre. Normalment els pares coneixen els tutors. No se li coneix el director, i això és perquè hem tingut alguns encontres d'estos per veure què fèiem en el vostre xiquet o què fèiem en els vostres xiquets quan hem reunit ocasionalment algun grup. Sembla que almenys parcialment hem tingut un èxit, perquè hem arribat al final del camí i això m'alegra. En qualsevol cas, això no ha acabat així, no penseu que ara ja tenen graduat i se fan persones responsables i madures, sinó que això continua. Alguns d'ells me tindran l'any que ve segurament com a professor de primer de batxillerat i hauran d'inventar-se coses per poder aprovar la meva assignatura i les altres, o tindran professors de cicles que ens exigiran. En fi, ja sé que no és qüestió de pensar ara perquè ara són vacances i no és qüestió d'amargar la vida a ningú. Però és veritat que us heu de posar les piles i continuar esforçant-vos. Bé, si n'hi ha una xica, no sé si no tenia seient o què, no sé si sentat ahí. Jo cantar. Ah, que vols cantar? Però si això jo ja acabava, no? Si la cloenda de l'acte no soc jo, ja està. Ara cuarto. Ara cuarto, Això no és seriós, el director és el que acaba l'acte, no? Jo ho sabe, pues, que cante. Just for a day, I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted and go. Music on demand, drink beer with the guys.